Bon dia. Bé, em presentaré, sóc Joan Vicenç Duran. Faig broma quan faig conferències que bàsicament sóc ex. 42 anys de carrera, vull dir, és ex una pila de coses. No us agobiaré amb el meu currículum, però he desenvolupat la meva vida amb el món industrial al principi, després vaig arribar a la direcció general d'una empresa i al final de la meva carrera vaig tenir responsabilitats europees a nivell comercial. Soc llicenciat en Ciències Químiques, diplomat per ESAD, etcètera, però vull dir que això no és massa important per mi. Lo important és venir a explicar-vos avui un trosset de la meva vida, un trosset d'una experiència. No... Lo primer que volia dir, de totes maneres, era agrair a Francesc Franzí i a la Generalitat de Catalunya la possibilitat de donar-me aquesta oportunitat de portar una mica la meva experiència i que veieu pues, bueno, una sèrie de situacions que s'han donat en la meva vida professional, especialment una, que és la que en aquests moments sobretot m'ocupa, ja havent deixat la meva feina habitual, que és justament doncs, a fer conferències i a treballar amb empreses que tenen situacions de canvi i situacions, sobretot, de problemàtica de seguretat amb gestió de persones. A mi m'ha agradat sempre gestionar amb persones. Jo m'hauria sentit profundament deprimit d'estar en una fàbrica que hagués funcionat per ordinador i no hi hagués hagut ningú, només un informàtic allí. N'he vist una. N'he vist una així i pensava que trist ser director d'una fàbrica així, no? A pesar de que amb el 4.0 segurament hi arribarem, però bueno, ja, jo ja no estaré en aquest mercat. Doncs és el que m'ha agradat sempre. Després tinc també una petita obsessió. M'agrada... Jo tenia un cap, la història ve d'un jefe meu, que cada vegada que anava a una reunió d'aquestes del Corporate a París i tot això i tal, quan tornava sempre feia la mateixa broma. Diu, què, Joan? Molt interessant, oi? Jo diia, sí, interessant. Diu, però poc útil. Bueno, somreia, no em mullava. M'agradaria que fos útil per vosaltres aquesta xerrada, que no solament fos interessant, sinó que fos útil i d'aquí pugueu sortir amb un parell d'idees o mitja idea bona per aplicar amb aquests processos de canvi que esteu visquent. D'acord? Quan em van proposar aquesta conferència, bueno, vaig estar rumiant una mica com fer-ho, no? I jo he viscut molts, i m'ha fet pensar en els canvis que he viscut jo a través de tota la meva vida professional, que m'he fixat, no? He sigut conscient, m'ha sigut útil per veure que n'he viscut un grapat de canvis, no? Jo era un industrial, diguem, de formació, de Terrassa, no? Sempre havia sigut, vaig començar la meva carrera com a cap de laboratori, després director de fàbriques, etc. Bueno, i, per exemple, un dels canvis més forts que he vingut és als 59 anys, em crida el president de la companyia. Diu, vine, que hem de parlar amb tu a França. Bueno, jo vaig arribar, vaig agafar la calculadora i vaig començar a calcular quan em tocava, no? Vaig pensar, als 59 anys, aquí el president, intentem negociar-ho bé, això, no? I la meva sorpresa... En aquell moment jo era director general de Blue Star Silicones d'Espanya. Blue Star Silicones és una companyia que es dedica a fer silicones, que ve de l'antiga Rompolenc, i un altre canvi, guapo, fa 10 anys ens compren uns xinesos. Toma. Vull dir, amb tota la problemàtica que això pot suposar, entre altres, la preocupació exagerada de la gent pels canvis. Això en parlem moltes vegades, no? Recordo quan van venir a veure, senyor Duran, oiga, que los chinos no se jubilan. Hòstia, pues vaya putada, no? Però això és mentida. O sigui, els xinesos es jubilen als 60 anys i les dones que han cotitzat més de no sé quants anys s'han jubilen als 50. I a més, caram, tenim Yamaha, Mitsubishi, etc., que són empreses japoneses que no van amb les lleis japoneses, van amb les lleis espanyoles, no? Vull dir, la preocupació pel canvi és aquesta. Bueno, tal, als 50 anys, aquí del senyor president, jo m'assento, ja anava amb els càlculs fets, i em diu, Joan... hem pensat en tu per agafar la direcció comercial d'Europa al sud. Sí, seria Portugal, Espanya, França, Benelux, que és molt folclòric, això que li diguin al sud a Holanda és molt xocant, però França sempre gestiona França-Benelux junt, Itàlia. Bueno, a canvi. Però és que pocs mesos després em diuen i deixo la part de fàbrica totalment, no? Deixo la direcció general d'aquí. I per uns dos mesos em demanen agafar Europa de l'Est, Mitjà Orient i Àfrica. Per un industrial? Això vull dir, ser un malson.
Us ho juro que m'ho he passat molt bé. Si vosaltres que es veu tenir una reunió perdó, amb 15 persones de 13 països diferents, 7 llengues diferents i 5 religions diferents, i portar aquesta reunió sense que ho acabi a trets, vull dir, he tingut experiències molt bones. Per tant, del canvi, jo he intentat sempre treure el positiu. No teniu davant vostre una persona optimista, perquè pensava, bueno, aquest tio com és optimista, tot superen bé. No, no sóc optimista, vull dir, la reunió d'avui per mi és un canvi, perquè se surt del que faig estàndard, no? I tindré aquests 5 minutets de ruc-ruc a l'estómac quan comença a parlar en públic, perquè només el Bertín Osborne és l'únic que diu que surt a parlar i no està tan tranquil. El resta de mortals, sí, salgo a l'escenari, m'ho passo bomba. I, sí, bueno, jo també m'ho passo bé, però els 5 primers minuts, el sentit de responsabilitat pesa, no? Però també he sentat aquest petit canvi de reenfocar la conferència i fer-ne una conferència, diguem-ne, nova, menys la part central, per parlar-los de tema de canvi i què he fet jo per anar païnt tots aquests canvis. No? Som d'una generació que ha canviat molt. Jo, a mi em costa d'imaginar que els meus fills i els meus nets tinguin els canvis que he tingut jo els últims 25 anys, que hem tingut tots els últims 25 anys. No? Soc d'una generació que els primers 15 anys així de treball, bueno, a part de, diguem, la situació política a Espanya, no?, amb la mort de Franco el 75, no van passar grans coses, no van passar grans coses. Però caram, cau el mur de Berlín, internet es popularitza, internet es va crear l'any 60 i tants, però no va arribar fins als 90, i això ha sigut una revolució, però una revolució brutal. O sigui, imagineu que la primera feina que vaig tenir jo no tenia ni calculadora al de laboratori, havia d'anar al despatx del secretari de fàbrica, perquè dones a la fàbrica no hi havia ni una, el director tenia un secretari, demanar-li hora i anar allí, que havia l'única calculadora que havia automàtica. Jo la carrera l'he estudiat en tables de logaritmos i regla de càlcul. O sigui que hem viscut uns canvis molt forts i em costa molt d'imaginar que això, que ha sigut exponencial, segueixi sent-ho. No? A pesar de qui diu que el coneixement es renova cada any i mig, no? I se seguirà així. I per tant, hem d'estar preparats per aquests canvis, perquè la vida és com és i no tens més remei que afrontar-la. No? Afrontar-la. Estem al mercat, hem de seguir i bueno, vull dir, hem d'estar aquí. No? De sentir l'altre dia Foment del Treball que la vida és un cúmul de muntanyes i no hi ha cap muntanya plana. S'han de pujar, s'han de baixar, s'està a dir, quan estàs a dalt, estàs a baix. Vull dir, has de seguir amb tot aquest això. Els exemples que us explicaré, diguem-ne, són tots reals. I el que us explicaré sobretot de la meva experiència de canvi cultural, radical i de resultats d'una fàbrica és real. Vull dir, no espereu cap teoria, no espereu cap teoria, perquè no és així. Jo el que vull és explicar-vos la meva experiència. Un altre exemple de canvi que tinc apuntat per aquí és jo en els últims 30 anys he tingut 15 caps. O sigui, 15 jefes, per entendre's, com diem els que no vam estudiar català de petits. Per cert, gràcies per deixar-me fer la conferència en català, francès, perquè és la primera que dono en català. Més Andalusia que aquí. Doncs, 15. I clar, això és agotador. És agotador, si me recordo. I me n'he sortit de quasi tots. Menys un que no hi havia manera. No hi havia manera. Vull dir, no sabia com abordar-lo, com enfocar-lo. Les reunions eren dificilíssimes. Era un home que no es deixava un politècnic de... Si no sé si algú que tingui que coneixi França, els politècnics són una espècie d'elit d'escola a França. Duríssim, fred. Un dia per intentar trencar la situació anava amb el cotxe i dir, escolta, m'han dit que t'agrada la música clàssica. I em diu, qui t'ho ha dit això? Coño, hòstia. No, oye, hablamos de siliconas, ¿eh? No passa nada. La fàbrica era de siliconas. Vale. I un dia, malgrat aquest aparent optimisme que intento transmetre sempre, estava al meu despatx a les 7 de la tarda, fet caldo i pensant, què faré amb aquest home, no? I entra el que és el Pau del llibre, no? El llibre que he escrit sobre tota aquesta temàtica. I em diu, sí, Joan Vicenç, fas mala cara. Dic, sí, perquè és que no sé què fer. Ja no sé què fer.
I em queda mirant, diu, però escolta, no entenc per què estàs preocupat. Diu, com? Perquè sí, perquè no van les coses bé. Diu, però si et durarà 2 anys. I em va durar 2 anys. Vull dir, o sigui, la mitjana es va complir matemàticament. I això que van passar per diferents societats anònimes al tema, però és cert que aquesta etapa eren multinacionals i els multinacionals tenen aquest, per mi, defecte de fer un excés de rotació amb els professionals, que és molt enriquidor, però també és molt cansat. També és cansat, sobretot pel qui reble d'això. Vull dir, teniu davant una persona que ha patit i ha disfrutat de tot canvis. Per què? Per què? Perquè són 42 anys de carrera, res més. I com us he dit abans, compartirem experiències, no teories. Soc d'una generació privilegiada. Per què? Perquè jo vaig començar a treballar al 75. Al 75 la crisi del petroli a Espanya encara no havia arribat. Havia arribat a Europa, però aquí no, el tema de proteccions en salaris, etcètera, de l'època, va arribar un parell d'anys més tard. Vol dir que aquella generació, aquell any, i els que van sortir de la universitat l'any següent, teníem un diploma molt maco firmat, per sort, ja per el rei Juan Carlos, ja no em va pillar a mi la firma de l'anterior, i això ens donava feina. I amb això tenies feina. I feina, més o menys, la meva targeta de visita primera, amb 24 anys, era jefe de laboratori. Bueno, hi havia una persona a mi només, però vull dir, gràcies per ser el jefe d'una persona. Però bueno, vull dir que tenies feina. I als 32 anys em van fer director d'una fàbrica. O sigui, podies, vaig tenir la bona sort de fer director d'una fàbrica. Parlarem més tard de la bona sort. Per tant, bueno, era allò que podies, entre comates, fer carrera. Home, després va venir la crisi dels 90, la crisi dels no sé què, les del 80, el 2008, que clar, ens hem viscut de tots colors, però almenys als inicis la meva generació va tenir la sort de poder ser potent. L'experiència més forta, la que tractarem amb més profunditat avui, per mi, o la que més em va impactar, va ser l'arribar a una fàbrica aquí a Santa Perpètua de Mogoda. Com us dic, als 32 anys em fitxen de director d'una fàbrica i als 37 ve una multinacional. Això era una empresa familiar, i als 37 un grupet, diguem-ne, un grup d'unes 300 persones, 350 de plantilla, i ve una multinacional de 100.000 persones que ha comprat una petita empresa al Vallès i em demana, bueno, pensem que és la persona adequada. M'havia fet una certa bona reputació al sector com a gestor de conflictes. La fàbrica on vaig arribar tenia un pollo monumental allà dintre i em vaig tenir que sortir amb 32 anyets, que ara miro el meu fill de 32 anys i no me l'imagino allà dintre la fàbrica, amb merders, sindicats, vagues, etc. per lliuriat. Però és així, malauradament tenim tendència a fer els fills petits i segur que seria capaç de fer-ho, però bueno, tenim tendència a fer-los petits. Doncs als 37 anys em contracta aquesta empresa i em trobo en una situació de canvi radical en el que és els temes de prevenció de riscos i accidentalitat. Aquí veieu com estava la fàbrica. La fàbrica venia d'una gestió familiar, molt familiar. L'empresa, la propietat anterior, havia dedicat a donar-li productivitat, productivitat i productivitat. L'havia fet créixer, l'havia avaluat, havia anat a una empresa multinacional i havia passat per caixa i se n'havia anat. Però havia fet una fàbrica amb unes condicions bastant precàries. I sobretot amb el que veieu al mig de l'índice de freqüència, que suposo que tots ho sabeu, però per si cas hi ha algú que no sigui de l'àmbit, l'índice de freqüència és el nombre d'accidents per cada milió d'hores treballades. Diguem-ne que en aquell moment jo diria que la societat tenia l'ordre de 7-8, diria jo, que Rompolenc tenia 7-8 de freqüència. La química sempre, ara veureu la següent transparència, que ha treballat molt el tema de seguretat perquè malauradament ha fet moltes animalades i en un moment determinat doncs, els grans jefes de la química van dir s'ha acabat i ara ens ho prenem en sèrio. No? I des de l'ou estic molt orgullós d'haver estat en aquest sector perquè vull dir, amics meus que quan parlo pensen que parlo en xinès, no? I no l'he pres, vaig intentar-ho, vaig veure que era de bojos. Doncs, realment això. Bueno, arribo aquí, el curiós, clar, jo el context, curiosament, no era monstruós en aquell moment, perquè hi ha una anècdota que és que arriba el director de general i el primer que em diu, i envia una carta a la mútua. La mútua es deia Modespa, la mútua de l'espectacle, que era un espectacle, per això vam canviar i vam anar a Cíclops, que va ser una molt bona mútua col·laborant amb nosaltres. Doncs, li envia una carta dient què penseu fer. Teniu una empresa amb un índex de 100 i li contesten, llàstima que aquestes coses no les guardes, perquè si hagués sigut maco guardar-ho,
dient que, bueno, l'índex de freqüència de 100 era el de la fàbrica, però el de l'empresa, comptant oficines i demés i tal, era de 70, i que 70 era la mitjana de la indústria espanyola. I que no hi havia res a fer, estava bé. I hi havia la meitat que estaven pitjor, no? I, o sigui, es van negar a fer res. I bueno, el director li va fer un atac d'histèria i va dir, has de fer, és canviar de mutu, i tal i qual. I bueno, vam tardar uns mesos per treballar-ho, que de manera que us ho explicaré, no? Però aquest era el context amb el que entro jo. Clar, aquest era un dels eslògans que va haver-hi durant l'època de Rompolenc. I era veritat, i a més era veritat. O sigui, era veritat. I diguem-ne, el director general tenia molt clar que això anava a missa. I jo estava en un lloc on es feia una persona mal cada 3-4 setmanes. No? Cada 3-4 setmanes. Bueno, aquest va ser el canvi més radical per mi. Per què? Bueno, jo venia d'una cultura de que hi ha accidents a una fàbrica. És normal que hi hagi accidents a una fàbrica. Escolta, és una fàbrica. La paraula que t'has dit és, això és una fàbrica. Ai, cony, i per què és una fàbrica? I què? Vull dir, jo recordo el primer, si algú... Després us deixaré com poder comprar el llibre. Si algú t'interès en llegir el llibre, el primer capítol és reflexa una trucada telefònica que faig a l'amo de l'empresa i, escolta, s'ha fet mal una persona, no sé què, tal, tal, s'ha fet mal. S'ha fet molt mal? Dic, no, una setmana baixa, dos, escolta, perdoni, que tinc molta feina, no entretingui per això. Bueno, pum, penja, collons. Bueno, aquesta era la cultura. O sigui, si un tio es feia molt mal, si la medicina pública podia obrir una investigació, etc., això era un problema. Si un tio estava baixa una setmana, no passa res. I jo arribo a un lloc on em diuen aquí no ha d'haver-hi accidents. Vaya canvi, eh? Vaya canvi. Hi ha una anècdota que m'agrada molt explicar de quan vaig arribar. Bueno, primer, un altre canvi per mi va ser com gestionar... Jo tenia tingut sempre caps de 50 anys. I em trobo de director general un senyor que té 33 anys. Toma. O sigui, un crio... però un autèntic monstre, superintel·ligent, número 2 de la Politècnica. Els politècnics m'han anat perseguint durant la carrera. Amb un valgènit brutal, però una persona que s'implicava fins a la mèdula i que sempre vam anar junts amb aquest tema. Sempre anar junts. No vam tenir un moment de discrepància que us explicaré ara mateix. No? Però sempre vam anar junts amb aquest tema. I aquest va ser un canvi radical. L'anècdota també de la seguretat i de canvi és que quan vaig a firmar el contracte, bueno, parlem, tal, tal, i diu, bueno, vingui tal dia fent el contracte. Anava a firmar el contracte i em diu, no firmi. Diu, primer, vagi a casa i llegeixis això. I si vostè segueix pensant que és una feina que li agradaria fer, torni demà i firmi. Vaig ficar el primer bar, vaig començar a llegir com un boig, en un informe francès, que era del director de seguretat del grup Rompolenc, de 100.000 persones, que deia que era de la visita que havia fet a aquella empresa que s'havia comprat. Que començava dient com pot un industrial digne d'aquest nom tenir una entrada de fàbrica, verdadera piscina, quan jo vaig arribar, en un estat de brutícia tan repugnant. Això era, pam, primera frase, no? I, jolín. I, bueno, i després no us agobiaré amb tot el resto de lo que posava aquell informe, però era tot amb tònica, amb lo mateix, com que hi havia trobat corilles per no sé on, i tal, burilles, perdó, per no sé on. Bé, vull dir, vaig fer un planteig molt pagès, vaig dir, home, molt inútil has de ser per no millorar-ho, no? Vull dir, que som-hi, no? Som-hi, vull dir, si estem a aquest nivell, algú faràs. Però no, durant 5 mesos vaig fer allò d'Einstein, no? Vaig seguir fent el mateix que feia a l'altra fàbrica, no? Vull dir, bueno, cuidar el tema, parlar amb la gent, etcètera, bueno, posar-hi bona voluntat. I anàvem, seguíem tenint un accident cada 3, 2, 3, 4 setmanes. Seguim igual, durant 5 mesos. I arriba un dels dies que m'ha marcat a la meva vida professional. Ens va passar això. En 24 hores vam tenir 4 accidents. I, clar, això jo em menjava el pressupost de Rompolenc per Europa d'un mes. O sigui, jo m'ho menjava en 24 hores. I ell pensa, nano, demà estàs a l'atur, fijo. Vaig tenir la sort, després tornarem a parlar de la sort, de que les fàbriques noves, de nova adquisició, fins al cap de 2 anys no consolidava dintre les estadístiques del grup, perquè si no, vull dir, a mi hauria passat alguna cosa. La reacció del jefe de 33 anys va ser brutal. L'escandalera més gran que m'han fotut a la meva vida per telèfon. No? El tercer accident, el quart ja...
i ara no vaig ni trucar. I va tenir una reacció visceral que, afortunadament, el que havia escrit, lo de l'entrada repugnant, li va canviar. Va trucar al director de seguretat del grup i li va demanar un lockout, un paro, un tancament patronal de la fàbrica, i que vingués una auditoria, un equip d'auditors de França, aviam què punyetes passava aquella fàbrica, que no podia seguir així, no? Per sort, em vaig trobar, després el vaig conèixer, aquest home, li va dir: "Escolta, siguis burro, el Joan porta 5 mesos treballant allí. Entremig m'havien operat d'una hèrnia, a més, vull dir que va ser un desastre el canvi de feina. Per què hauré canviat jo de feina? Amb l'únic que estava fent cables." Doncs, deixa-li temps, deixa-li temps. Si d'aquí un any seguim així, ja prendrem alguna mesura, però tu no pots, al cap de 3, 4, 5 mesos, prendre una mesura tan radical que t'organitza un sidral a nivell de plantilla que no vegis, no? Un tancament patronal és una decisió molt bèstia. Vaig trucar ràpidament amb aquest home per donar-li les gràcies, i li vaig dir: "Per favor, vine, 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 ajuda'm", no? I va dir: "No, Joan, tu te n'has de sortir. Vindré quan portis 2 mesos sense accidents. Abans no. Abans no. Vindré quan portis 2 mesos sense accidents." Va dir: "No vindràs mai. Aquest no ve mai més." Vaig passar hores mirant des del despatx al pati d'aquella fàbrica, que ja no feia fàstic perquè l'havien formigonat i estava la mar de maco, i pensava: "Què punyetes haig de fer aquí?" Vull dir, no? I revisant els accidents, revisant-los, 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 revisant-los. Quan sou un grup petit us faig treballar, però avui sou un grup nombrós i no us faré treballar. Què hi ha de comú a aquests 4 accidents? Perquè ha d'haver-hi alguna cosa en comú, no?, a aquests 4 accidents. Ha d'haver-hi alguna cosa que faci que hi hagi accidents, no? No me'n vaig sortir, em vaig anar a dormir, no vaig a dormir, i el dematí següent, tornant a la fàbrica, torno a mirar-me'ls una altra vegada i vaig trobar el que a mi em semblava que era el factor comú. Si traieu potser del turmell, entraurà de fàbrica, no hi ha ni un accident que sigui propi de l'activitat química de la fàbrica. No ha explotat cap reactor, no s'ha vessat cap líquid i s'ha fet mal ningú. O sigui, tots són el que en diem accidents de comportament. O sigui, realment vaig arribar a la conclusió que la plantilla no havia assumit en absolut els objectius de l'empresa, de la casa matriu. O sigui, els que la gent de baix no li arribava el missatge. No li arribava. Aquesta és la meva conclusió. Tinc una anècdota molt freqüent, que li comentava abans amb ell, d'una empresa que m'han demanat donar-los un cop de mà, perquè justament estan en unes xifres així. Però la gran diferència és que vaig entrar en aquella empresa i estava preciosa, però preciosa, impecable. Terres d'epoxi, etcètera, i tot. Vaig donar una volta, vaig mirar, la gent a mi no em sembla que estigui especialment estressada, i no veia, i vaig pensar: "Bueno, què els interessa a aquesta gent, no?" Vull dir: "Escolta, teniu una fàbrica molt maca i teniu mala sort." No hi crec, amb la mala sort, no? La bona sort va ser parlar amb un obrer, que el prevencionista li va dir: "¿Qué? ¿Ya ha visto? ¿Qué tal la fregadora nueva esta? ¿Cómo le va?" "Yo, la fregadora nueva está muy bien", diu, "pero aquí hay que secar la faena y seguimos enflejando a mano." I teníem molts problemes de lumbalges, etcètera. Aquest, dic: "Hosti, gràcies, tato, no et faig 2 petons perquè m'has salvat la papeleta", no? Doncs aquí passava igual. O sigui, realment, el missatge no arribava, no arribava. I vaig, davant de situacions de canvi radical, també a vegades anem de decisions radicals, no? I saltant-me a la torera totes les jerarquies, el comitè d'empresa, etcètera, els mandos intermedis, els jefes i tots, vaig decidir convocar una reunió amb tota la plantilla, amb el risc que això suposava, amb el risc que això suposava, perquè, la gent podia reaccionar malament, podia haver-hi algú que volgués boicotejar la reunió. Fa pocs dies me n'he tingut un cas, vull dir, realment una persona que boicotejava la reunió, clar, sent la primera i sent la reunió definitiva per mi, o sigui, a l'arranque del canvi, me la jugava molt, me la jugava molt. Però, vaig decidir-me. Curiosament, hi ha una cosa que està al llibre que diu que els caps, perquè hi havia un cap de producció, un cap de manteniment, un cap de prevenció de riscos, tots aquests, no es van posar al meu costat, ningú, a la reunió. Tampoc es van posar als costats dels obrers, van quedar entremig, cas o error. Però, va fer veure també moltes coses, no? Que no moltes coses. Vull dir, la reunió va anar millor del que em pensava. I vaig pensar aquí: "Bueno, dic 10 minutets, senyors, no podem seguir així, etcètera." I com, ja m'esteu veient, jo tinc una certa facilitat per allargar-me, espero respectar l'hora. Doncs vaig veure que la gent encaixava bé i vaig anar esplaiant-me, no? Escolta, és que no sou
pitjors que ningú. Vull dir, si tenim fàbriques que estan amb aquests resultats, vosaltres també, etcètera, etcètera, no? Va prendre la paraula una persona que va ser, per mi, fonamental, que va ser el cap del comitè d'empresa, no? El Pablo del llibre. Vaig tenir la immensa sort, una vegada més, de trobar-me amb una persona honradíssima, no honrada, sinó honradíssima, conscient, una persona que, bueno, que estava d'obrer perquè per problemes econòmics de la família no havia pogut estudiar, havia fet fins al segon d'ESO i prou, però una persona que era molt equitativa, molt justa i que sabia entendre les coses. I va agafar la paraula i va dir: senyor Duran, no ens culpabilitzi només a nosaltres. Vull dir, vostè sap que les escales estan malament, vostè sabia que la terra estava una merda, vostè sabia tot això, vull dir, no només el comportament. I vaig dir: té vostè raó, té vostè raó. I això va ser l'origen d'una amistat. Vull dir, aquesta persona, quan jo vaig deixar la direcció de fàbrica, bueno, el vaig, amb el temps, veient que era un diamant en brut que tenia, el vaig anomenar cap de torn, i després de marxar jo l'ha anomenat cap de producció. Vull dir, és una persona realment que estic molt i molt i molt content d'haver pogut ajudar la seva carrera, perquè és una persona sumament honesta. Vaig tenir, amb això, em vaig trobar gent al comitè d'empresa molt bona, molt bona. I hi havia sindicalistes d'usos, però perquè vam relacionar una relació molt oberta, molt franca i molt de dir tal. Evidentment es va generar també entre la plantilla una preocupació pel tema, perquè es va filtrar, no?, allò del tancament patronal, de dir, bueno, aviam si aquí acabarem, ens acaben tancant la barraca, no? Vull dir, i això també hi ha que ser honest, hi ha que dir-ho, no? Hi ha que dir-ho. Aquí va començar una tasca forta meva de lideratge. Us haig de dir que després d'aquell dia vam estar 400 dies sense accidents. 400 dies sense accidents. Només perquè la gent va assumir la gravetat i la necessitat del canvi. La gent va assumir la necessitat d'aquest canvi. Sense aquest canvi, la gent sabia que no anava enlloc. Podia tardar un mes, un any, 10 anys, però aquella fàbrica no anava enlloc. No tindria inversions. No dic jo que la tanquessin, perquè no, tancar una fàbrica no és una cosa que es fa així plis-plas, però bueno, no hauria tingut inversions, etcètera. Vull dir, o sigui, hauria tingut una problemàtica important de futur. I la gent ho va entendre. I vam passar, mi em sembla com un miracle, això, 400 dies sense accidents. Després explicaré què va passar amb els següents. I aquí, bueno, vaig tenir que fer una tasca forta de lideratge, però no us enganyeu, o sigui, no estic fardant res de mi, perquè el meu lideratge va ser crear un equip. Això va ser el més important, crear un equip. Em vaig trobar amb algú que veurem més endavant. No, bueno, podem... exacte. Perdó. Després, canviar els paradigmes. O sigui, hem de conèixer molt bé... Hi ha una cosa, perdó, em sembla que m'he saltat una transparència. El lideratge, no, ja està bé. És molt important el lideratge, perquè això s'ha d'implicar amb els canvis. Vull dir, els canvis no es poden deixar anar, la gent. S'ha d'implicar. I llavors la gent ha de conèixer bé la dimensió del canvi. Vull dir, jo m'hi vaig esforçar molt, m'hi vaig escarrassar molt en fer entendre a la gent la dimensió d'aquell canvi. Jo passava per la fàbrica 2-3 cops al dia, i era el director, no calia, no? Hi havia un cap de producció que hauria de fer-ho. Però bueno, una de les coses que vaig veure és que em fallava a l'equip directiu. Em fallava l'equip directiu. Perdó, m'he saltat, hi ha una conferència que ha desaparegut. Bueno, hi ha una conferència que m'ha desaparegut, és que s'ha de tenir professionals competents al teu voltant. O sigui, no hi ha cap projecte que funcioni si tu no tens gent competent al teu voltant. Això és així de dur, i en allà em vaig trobar que realment la fàbrica estava malament, no solament perquè la direcció no invertia, etcètera, sinó perquè estaven allà, no tenien un comportament correcte. I vaig tenir una gran sort que va donar molta credibilitat al projecte, com veurem després, és que vaig treure tot l'equip directiu, va sortir de dintre. O sigui, només vaig fitxar només el responsable de seguretat, i prou. El cap de producció, etcètera, la gent que vaig tenir que canviar, la vaig treure de dintre i va evolucionar de dintre. Hi ha gent de 29 anys, de 30, vull dir, amb moltes ganes, que sentien els colors de l'empresa, que se sentien identificats amb Silicones Hispània, que era una empresa d'aquella època. I això, vull dir, va donar com a conseqüència que quan el meu lideratge de forma natural va anar disminuint-se perquè em van donar altres responsabilitats, doncs van ser ells que van agafar lideratge i que van tirar endavant aquest projecte de canvi tan important. El més difícil per mi va ser aquesta transferència que veieu aquí. Va ser el més difícil. Per què? Perquè jo no m'ho creia tampoc. Clar, jo venia d'una cultura que... Què has de fer? Has fet un tallet al dit, que li fotin betadina, tu. Bueno, no hi ha accidents lleus. Aquest era un paradigma gran que pels que sigueu de... Suposo que hi ha gent a la sala que veniu de prevenció de riscos,
És molt important i us la venc. Jo he vist una persona en una oficina fer-se un tall a l'ull amb un foli i per sort el tall va ser el blanc de l'ull. Si arriba a ser a la retina no vegis. I vaja xorrada. Jo tinc una marqueta aquí de fa una setmana. Vaig tallar amb un foli. Vull dir, i què? Bueno, aquí al dit no passa res, però l'ull què? Vull dir, o sigui, hi ha un exemple que he posat mil vegades, que us el venc, si una vegada l'heu d'explicar. Lo important és que no hi hagi accidents, perquè aviam, un cúter, tu talles a la molla del dit, i vale, fots el betadine, una tirita, si cal, i cap a casa, no? Però si te'l fas 3 centímetres més enllà i et fots una vena en l'aire, l'accident és el mateix, senyors, és el mateix. O sigui, no dieu que ha hagut mala sort, no, has tingut bona sort perquè no t'has tallat una vena, no? I el que passa és que estaves tallant amb un cúter dirigint-lo cap a tu, amic meu. No estava, el cúter està cap allà, jolín, ho hem dit 2 milions de vegades, els cúters sempre cap enfora, sempre cap enfora. I la gent segueix tallant cap aquí, no? Bueno, és així, eh? Paciència infinita, constància, perdó, paciència no, constància infinita, no? Aquest va ser el gran paradigma que es va tenir que canviar i que es va anar aconseguint a poc a poc, i amb moltíssima constància, moltíssima constància. El que us deia als professionals, perdó, tenia una d'això canviada. Jo vaig agafar la gent que tenia bona actitud, la clau del canvi, senyors. L'actitud és la clau del canvi, la clau del canvi. El Víctor Klüper, que l'he descobert recentment, no l'he vist mai en persona, a les seves conferències diu que un professional és una equació de coneixements, no tinc cap pissarra, coneixements més habilitats per actitud. Un tio que en sap molt i que és molt hàbil i té una actitud negativa, dona negatiu. I si no té actitud, dona 0, no? Vull dir, perquè multiplica, no suma. Lo important per mi no era que aquella gent estigués mega preparada o tingués 32 màsters o no. És que volia. I volia assumir el canvi i volia liderar amb mi el canvi, no? I vaig tenir tots aquests professionals competents i els altres, ho sento. Vull dir, qui tenia actitud de treball i no tenia competències, se'l va recol·locar, i qui tenia actitud negativa, doncs, el va convidar a marxar. Vull dir, perquè no pots tenir bèsties negres al teu costat. No penseu que això va ser un camino de roses. Vull dir, hi ha una cosa que em va obsessionar, va arribar a obsessionar, que era la gent d'actitud negativa. O sigui, un 15% de la plantilla tot ho trobava malament. Tot. Fessis el que fessis. Bueno, a mi em va arribar a tocar. Perquè, bueno, són persones, no? I tu hi pots hores, voluntat, batalles amb el central perquè et donguin inversions, vols fer créixer la teva fàbrica i poses tota l'ànima, no? Sí, l'empresa, no sé què, sempre, vale, el negatiu, jo sé, el sector crític. I vaig tenir la sort que el Pablo d'abans, el del comitè, va arribar a un nivell de confiança tal que un dia que em va veure també de mal humor, cosa que no és habitual amb mi, que em vegin de mal humor, puc estar-ho, però no, que em vegin, em veia, què et passa? Que fas mala cara? Sí, estic fins al pip del sector crític, tu, estic fart, tiro la tovallola, tu, no em foto res més, diu la merda. I em va agafar per les solapes, no em va agafar per les solapes, no? I em va dir, Joan, tu ets el director. A tu et paguen per tirar endavant aquesta casa. I entre altres coses et paguen perquè el 85% de la gent s'ho mereix. Per tant, et tragues 15%, que per algú cobres més que jo, i tira endavant. Oblida't del 15%, oblida't d'aquesta gent, oblida't-te'n. Bueno, no te n'oblidis, segueix, intentes portar-los a la part positiva, però tens un 85% de gent que està esperant que aquesta fàbrica sigui segura, sigui rentable i que experimenti un canvi respecte al que era la gestió familiar. No? Una cosa que no us he comentat és que, vull dir, si parlo molt del comitè, és perquè un dels problemes més seriosos que hi havia era els recursos humans. Vull dir, no hi ha cap fàbrica segura amb mal rotllo. No hi ha cap fàbrica segura ni que funcioni ni productiva si tens problemàtica de recursos humans sèria. Per què? Però, bueno, perquè, clar, si tu estàs... Jo em vaig trobar que els dos envasadors, un guanyava 100, per dir alguna cosa, i l'altre guanyava 300. O sigui, clar, amb aquest 3% de diferència, o sigui, no està bé això el 3% ara, però bueno, vull dir, diguem-ne, aquest 2% de diferència, amb aquesta petita diferència, tu com motives el paio que cobra 100 quan el tio al costat en cobra 300, perquè era així, no? Per raons històriques, perquè havia sigut el guarda d'allí, no sé què, bueno, és igual, equis, no? Vull dir, clar, jo entre les
sorts que vaig tenir va ser que el Fiera de 33 anys em va dir: Joan, passa el 75% del seu temps en recursos humans i seguretat. Jo, 2 anys després de treballar allà, no tenia ni idea del que era una silicona, estava avergonyidíssim, no? I bueno, jo un dia aprendré, no? Jo escolta el director de la fàbrica, vull saber quin producte tinc. No és el teu objectiu. Has de fer això. I la veritat és que això també és un miracle, no? Perquè avui... Parlo de fa temps, no? La situació avui en dia de càrrega de treball, etcètera, és diferent. És diferent. En aquest temps hi havia més temps per fer les coses. Tot s'ha de reconèixer, no? Però vull dir, els professionals amb actitud, agafeu-los, val la pena. Les habilitats, els coneixements s'adquireixen segur i les habilitats, bueno, ja depèn de cada un, no? Però vull dir, es coneixen. Un tema que va ser molt important, us he dit, no? És el de la credibilitat. Vull dir, com vaig aconseguir aquesta credibilitat? Bueno, pues, entre altres coses, escoltant i responent, perquè la problemàtica que tenim molts avui en dia és que no tenim temps. No tenim temps. Un dels millors jefes que he tingut en tota la meva vida va ser el que em va proposar lo de Mitjà Orient, Àfrica i tot això, no? Lo de passar a ser comercial 100%, no? Jo dic, ostres. Però per mi és un dels millors, però només tenia un defecte per mi, tenia un defecte a nivell de motivació. I anava, Fred, escolta, vull parlar amb tu, que tinc una idea, no sé què. Tinc 2 minuts. No, tio, això és desmotivador amb ganes. Vull dir, jo sóc gran, sóc lent i necessito temps per explicar les coses. Vull dir, en 2 minuts, si em dones 2 minuts, o estàs convençut del que t'explicaré, no t'interessa per res, de me'n vaig, adéu, o penses que jo de les meves idees, o penses que jo sóc el Premi Nobel de la síntesi, que tampoc ho sóc, no? Bé, vull dir, entenc com va l'home, no? Vull dir, entenc com va desesperat, sent, en aquella època era el vicepresident de la companyia, no? Vull dir, amb superresponsabilitats, etc. Però, bueno, vull dir, la gent necessita que l'escoltis, i s'ha de buscar el temps i el mètode, no? Què havia tingut que fer aquell home, en el meu cas, sota el meu punt de vista? És dir, Joan, no tinc temps en aquest moment, vés a la meva secretària, que en té, que ja en queden poquetes, vés a la meva secretària i demana-li mitja hora quan tinguem l'agenda lliure. O inclús, més senzill encara, perquè era un home molt modern, més jove que jo, també m'ha perseguit el signe de jefes més joves que jo, i que era molt transparent a la seva actuació, i jo tenia la seva agenda, ell tenia la meva, i per el look jo podia agafar-li mitja hora i ja està, no? I, doncs, bueno, dedico una mica de temps a la gent. La tercera vegada que jo anava a explicar-li una xorrada em podia dir: mira, Joan, com tornis a venir a explicar una tonteria, te canvio de feina, no? Clar, vull dir, és així el que has de fer, no? Però has de dedicar gent, i això avui és molt, molt, molt difícil. És molt motivant prendre decisions que millorin el col·lectiu. En el cas de la fàbrica, en vam prendre, no? Coses que milloraven el sistema de treball de l'empresa. Sobretot en allí, no crec que sigui aplicable al vostre cas, de canvi, però, per exemple, l'informe del Michel Lacan deia: les escales estan especialment dissenyades per afavorir les caigudes. L'home, a més de ser molt serio, era un cachondo alhora, no? Vull dir, perquè, vull dir, clar, sí, després, però és que tenia raó, jo vaig caure escales avall, per sort no em vaig fer mal, però jo vaig caure perquè, no sé, el arquitecte que hauria de dissenyar, però les escales de dintre la fàbrica acabaven en un canto rodó. I amb els anys allò era un mirall, estava polidíssim. I clar, si tu no apoyaves el peu pla, apoyaves, una mica endavant, t'anaves escales avall. Bueno, pues vam canviar les escales, vam treure les escales de dintre la fàbrica, les vam posar a l'exterior, les vam posar de tràmex, etc. O sigui, clar, per això et dona credibilitat. Però dius: no heu de tenir accidents perquè heu de fer-ho bé. Home, no pot ser, t'has d'acompanyar la gent, no? T'has d'acompanyar la gent, vull dir. I ja dic, penso que no és el vostre cas, però si teniu algun altre projecte, alguna cosa on penseu com engrescar la gent, és bo fer això. I també una altra cosa, que penso que això és aplicable per tot, a vegades hi ha situacions tontes que resolen amb 100 euros i es queden allí encallades, no? Feu-les, vull dir, o sigui, perquè això també alimenta el sector crític, no? Li dona vitamines al sector crític. L'empresa, si no hace nada, que o sigui, por 100 euros no los emplean, coño. Este escalón lleva roto 8 años, no? I a més tenen raó. Pues canvia el graó, tu. Que són... oh, és que tenim... Canvia aquest graó, sisplau. Passa per aquí 100 persones cada dia, no? I, bueno, i això, malauradament, hi ha dinàmiques a les empreses
les coses tan com estan i això. Per això bé, a vegades, ho estic disfrutant ara, anant des de fora, perquè veus coses que els de dintre no veuen. I me'n recordo un dia que em vaig morir de vergonya, va venir el director de seguretat a fer unes seves visites i tal, hi havia un rètol de prohibit fumar, vell, a terra i a dalt el nou penjat. Bueno, aquell rètol portava 8 mesos allà i jo passava cada dia per davant d'aquell rètol. Però és que a part de mi passaven 100 persones i ningú va dir mai què fa aquest rètol vell rovellat aquí baix. No? Per això a vegades va bé que, vull dir, tu t'acostumes al paisatge que tens i va bé alguna persona exterior i jo ho he utilitzat molt al meu treball. Eh? Continuem. Bé, heu d'engrescar tothom amb aquest canvi que teniu. Suposo que molts de vosaltres teniu gent al vostre càrrec, vull dir, heu d'engrescar tothom, incluït el sector crític, que el tindreu també, que no li direu així, però el tindreu. Una cosa que en aquella hora vaig veure que era un problema, vaig tenir un problema una vegada, va ser en fixar objectius massa ambiciosos. Una vegada, quan teníem 6 anys, quan fèiem 6 anys sense accidents, havíem tingut un susto gros i vam dir, no és lògic que fem una festa, un sopar o no sé què i tal, i el mateix comitè d'empresa van dir, per què no fem alguna cosa de seguretat i deixem estar de juergues? I bueno, llavors el cap que tenia jo, el primer, el que us he citat de l'útil i interessant, va decidir organitzar un brainstorming amb equips de treball, amb no sé què, amb gent de fora que venia, amb metodologia i tal. Bueno, quan vam acabar aquelles 4 hores de treball, em vaig trobar sobre la taula amb, no sé, amb 500 idees. I 2 mesos després em demanaven fer una reestructuració de plantilla. Clar, i impossible. I la reestructuració volia dir retallar diners, no? Vull dir, no retallar gent, sinó retallar diners. I també haver-hi retallat gent. No vaig poder fer res. No vaig poder fer res. I em va agafar un frustre de cavall. Vull dir, pensava, hòstia, has embarcat a tothom, has decebut a la gent. I m'ho van dir a la cara. Ens ha decebut, senyor Duran. Nosaltres vam treballar 4 hores aquí donant idees i tal, i l'empresa no fa res. Tornem al no fa res, que això fa una ràbia quan és director. És que l'empresa no fa nada, no? Per tant, us demano que dimensioneu els objectius, perquè sempre és important. Després, els èxits s'han de celebrar en comú, és important. Això crea equip, crea pinya. Que la gent, jo estic orgullós de treballar a la fàbrica de Santa Perpètua, no estic orgullós d'envasar, estic orgullós de treballar a la fàbrica de Santa Perpètua, no? Crea pinya. I davant d'un canvi, si tothom està junt, pot ser una dificultat pel mànager, pel director, però si se'n surt és un gran avantatge. És més fàcil començar persona a persona que no un col·lectiu. Però pot ser un gran avantatge si la dona volta. No? I després és necessari formació. O sigui, nosaltres, una de les coses, no veureu les transparències clàssiques d'aquesta conferència on explico tot el que vam fer realment, no? Perquè no és el cas d'avui. Però vam donar formació, vull dir, no podies dir a la gent, bueno, usted no se haga daño, i com no me haga daño, no? Vull dir, clar, vull dir, sí, vam donar formació. I no vaig tenir mai problemes amb gastar els diners per la formació. Jo he tingut 1000 retallades de despeses, com us podeu imaginar, en tots aquests anys, però hi ha 2 coses, una és la seguretat i l'altra són les inversions, si estan ben raonades, perquè el primer cap que vaig tenir, el Fiera, 33 anys, em deia, tu amb un bon dossier invertiràs el que vulguis. I només m'ha fallat una vegada a la meva vida. Va dir, una única inversió, que es van posar tossuts en no fer, no? Però tot el que més, si tu tens justificat, si tu tens un estudi econòmic, si tens un estudi de seguretat, com Déu mana, si això, si finalment millora la seguretat i la productivitat de la planta, tu te'n surts, te'n surts, finalment te'n surts. Bueno, els 400 dies no era qüestió de fer-se l'arakiri, vam haver-hi l'accident, vull dir, vam tenir un accident. Un obrer treballava sense protecció, la màquina havia eliminat el microprotector, treballava amb la porta oberta d'una màquina d'envasat i va posar la mà allà on no devia. Bueno, doncs som-hi. Afortunadament no es va fer, diguem-ne, un mal gruixut, no es va trencar res, etc. Però bueno, del cop era molt fort i tal, i van donar-hi la baixa. Jo, durant tots aquests anys, els he torturat amb en Lluís Llach. Vull dir, pobres. Fa uns quants dies a Córdoba vaig dir-ho, jo soy un fan de Lluís Llach. Dic, bueno, també me gusta Paco de Lucía, Aviam si ara la lio aquí. Perquè clar, donar amb accent català, donar una conferència a Andalusia amb aquest accent que tinc jo, pues té mèrit. Doncs també me gusta Paco de Lucía i el Camarón de la Isla m'encantava. Però bueno, jo amb Lluís Llach els vaig donar molt la tabarra amb la Fonda del Viatge Itàca, no? Amb Cavafis, no? O sigui, lo important
no és arribar a un any sense accidents, o a dos o a tres, és com ho hem fet, com ho hem fet per arribar-hi, no? Com ho hem fet per arribar-hi. Si hem arribat cada dia tenint un quasi a punt de tenir un accident, això és un... no és això, no? O sigui, jo penso que sí que s'han de tenir metes, és el món de l'empresa ho demana, i encara i l'administració també ho demana, no? I teniu que arribar a unes metes, el metro té que arribar a no sé on, a no sé quants, i tot té unes metes, però que és molt important com es fa el camí, no? I el camí es fa sempre en treball continuat i en metodologia. Cal formar i cal tenir metodologia de treball. No pots deixar la gent que vagi envasant allí com a tota la vida, no? Cal donar metodologia. I llavors ja dic que els 400 dies, bueno, van ser una bufetada, però vam tornar a posar el comptador a zero, vam analitzar ben bé l'accident, vam intentar posar mètodes perquè la gent no pogués saltar-se els micros de seguretat, perquè no us he dit al principi, m'ho he saltat, però quan vaig arribar a la primera fàbrica amb 32 anys, de 40 persones faltaven 8 dits. I jo mai vaig sentir que critiquessin el director anterior. No? Vull dir, mai... I per què faltaven 8 dits? Perquè la gent treia els micros de seguretat o treia els carenats del motor amb les corretges que anava a la transmissió. Bueno, i... Pues no es pot acceptar, vull dir, no es pot acceptar, ho sento, no? Vull dir, hi ha un moment que cara sèria, no? Vull dir, no es pot acceptar que una persona posi en risc la seva seguretat i amb una mica de desgràcia la seguretat dels altres, no? No es pot acceptar. I llavors, bueno, hem tornat a posar el comptador a zero per anar al final, vam arribar a quasi 9 anys amb l'última etapa, vam fer després de l'any vam fer, ens van ser 4 i després vam fer 6 i l'última vegada vam fer 9 i llavors ja poc temps després, quan va entrar Blue Star, després de nou, al cap d'un any i pico, en vam tornar a fer un altre. Perquè hi ha hagut un canvi que havia pertorbat molt a la gent, l'entrada dels xinesos. No? La gent es va relaxar. Vull dir, portaven 20 anys de tensió sobre el tema i van dir, bueno, propietaris són xinesos. Hi ha una fàbrica a Burgos que també és de Blue Star, que és espectacular, 150.000 tonelades de metionina, i portaven, no sé, com 15 anys sense accidents. Els compra Blue Star i els 3 mesos un accident. I bueno, és la raó objectiva que l'hagin comprat els xinesos? És difícil de trobar una raó objectiva, però jo estic convençut de que quan busques un objectiu d'aquests tan permanent, la gent arriba a cansar-se, no? Perquè és molt més fàcil arribar que continuar, això ho sabeu tot, no? Vull dir, és infinitament més fàcil passar de 0 d'un accident cada 15 dies a un any sense accidents que passar de 9 anys a 10 anys. És molt més difícil perquè ja se t'han agotat moltes de les idees, no? Això és... tu en saps molt d'això, que és molt més difícil mantenir-se que arribar. Bueno, davant del fracàs som-hi. Per mi la clau del canvi és aconseguir el compromís de la gent. Això és difícil, però és possible. Vull dir, tu no pots delegar el teu compromís, tu no pots delegar la responsabilitat d'un treball, és teva i solament teva. Tu el que pots és delegar el treball als teus col·laboradors, no? Però el compromís, si tu ets director de fàbrica, el responsable de l'accident ets tu i punt de pelota. El culpable serà qui sigui, però el responsable ets tu. Vull dir, si tu un canvi no va bé perquè no t'hi has posat el coll, no has col·laborat amb els teus caps amb que això sigui com ha de ser, el responsable ets tu, no els teus col·laboradors que no han seguit les teves normes. Fes-ho, segueix, anima'ls, motiva'ls, no? Perquè això sigui així. Això per mi ha sigut una de les meves grans mantres, vull dir, ha sigut un dels meus mantres. Vinculat amb tot hi ha la comunicació, és fonamental, sí, és fonamental, vull dir, quan vam fer, bé, jo vaig tenir una errada, dues errades grosses, no? Bueno, una va ser, evidentment, no podia dominar-la jo, que hi hagués una reducció de despeses fixes quan vaig fer aquell brainstorming monstruós i amb 500 idees de millora i tot això, i això no ho podia dominar, però vaig tenir una errada greu que vaig mig corregir 4 o 5 anys després. No? 4 o 5 anys després faig una repassada de coses antigues que tenia i vaig veure que havíem fet el 75% d'aquelles idees. Les havíem fet, les havíem posat en marxa, estaven a la fàbrica. No les havíem comunicat. Val? Això és una errada greu meva. Comuniqueu. Comuniqueu, demaneu comunicació, malgrat que, com veieu a la pantalla, la gent demana molt i ofereix molt poc. Vull dir, això de la comunicació... un excés d'ambició meu va ser fer una revista de seguretat que al final semblava Lola. Tenia 60 pàgines, modestíssima, feta a màquina, fotocòpies i grapadora.
teníem hasta passatiempos, no? No hi havia sudokus perquè no hi havia en aquella època, però teníem la sopa de letres de silicones. I va començar a col·laborar tothom, però amb el temps, clar, allò era exagerat per una plantilla de 100 persones, era exageradíssim. I què va passar amb el temps? Bueno, alguns van marxar, els no sé què, altres van cansar, i va haver un moment que era la meva revista. Això és una errada monumental, tampoc, vull dir, has de saber tal. Per sort de la vida he tingut molt bons col·laboradors i l'última secretària que he tingut amb tots aquests últims, des de fa molts anys, és meravellosa, i va agafar el format antic, els fotocòpies, va dir això és una merda, s'ha de fer bé, tal, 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 i va substituir per un sistema informàtic que jo desconec, i fem un dinar tres plegat. Avui en dia es fa un dinar tres plegat cada mes. I això no és ambiciós, vull dir, és factible, no? Entre 70 persones que hi ha a la fàbrica en aquell moment, vull dir, tu pots fer un dinar tres cada mes plegat, si a més hi ha una persona que es preocupa de dir, escolta, que no tinc res, que has de fer això i tal. Perquè costa, costa la comissió. O sigui, jo havia arribat a posar amb els objectius, de quan va començar a fallar el tema de la revista, jo havia posat tots teníem objectius econòmics anuals, no? Digue-li bonus, digue-li desempenyo, digue-li com vulguis. Bueno, hi havia posat a gent, el 10% del teu bonus serà fer dos articles a la revista. Hi havia gent que no cobrava. És increïble el que li costa escriure a la gent. És increïble. O mira, jo he tingut molt mala sort amb això. Vull dir, el que li costa escriure a la gent. Vull dir, la gent li encanta que li donis informació, però després costa molt dir, bueno, doncs va, fes un article. Escolta, no hem guanyat un client a no sé on. Fes un article. També és una bona notícia, que la gent la conegui, va, que la gent hi participi, no? Costa, costa molt, No, suposo que la Generalitat teniu mitjans de difusió que coneix tothom, etc. I això ja no cal estar posat aquí, però en el vostre cas ja no cal. Ja no cal. Aquí teniu, ja quasi acabo aquesta part, una mica... Aquí haureu sentit comú, no haureu res més. Avui no haureu escoltat grans metodologies de treball, no us donaré a llegir un llibre que parla d'una llengua japonesa de motivació al canvi ni coses d'aquestes. Veureu molts dir, com se'n vam sortir? Com se'n vam sortir? Bueno, humilitat. Per mi ha sigut una màxima de tota la meva vida professional. El meu pare, que és el que està a la foto del llibre al mig, soc fill d'un fuster, sempre em deia, no et cregui res fins que no necessitis la nòmina cada mes. Jo ho he tingut sempre molt present, no? O sigui, no et cregui res. Per tant, malgrat que puc fer una carrera professional maca, mai he deixat de recordar aquestes paraules i sempre he intentat que la meva gent sigui humil. Perquè ja en tenim prou amb el Risto Mejide de xulo, vull dir, ja fem el cupo, aquí a Catalunya amb el Risto fem el cupo i ja n'hi ha prou, no? Vull dir, s'ha de ser humil. Hi ha que acceptar que et pots aprendre més, hi ha que acceptar que t'equivoques, hi ha que acceptar que pots millorar, que pots créixer, no? L'exemplaritat és molt important amb un mànager. Vull dir, si tu dius que hi ha reducció de despeses fixes i resulta que donen un cotxe d'empresa a un BMW, no sé què, doncs no pot ser. No pot ser. Vull dir, l'exemplaritat és molt important. Ja hem parlat de l'escoltar i respondre. No deixa de ser una forma d'humilitat, l'escoltar i respondre. Bueno, us he dit abans, quan hi ha realment un indisciplinat que està posant en joc el col·lectiu, hi ha que ser sèrio. I això és difícil, quan tens un tarannà com el meu, no? És difícil, però cal fer-ho, cal fer-ho. L'equip de direcció és el mateix que abans. Tenir iniciatives és important, vull dir, si no és el d'Einstein que us deia abans, no? Si sempre fem el mateix, els resultats seran sempre els mateixos, no? Animar a participar, no desanimar-se davant del sector crític. Seguir. Bueno, per cert, el sector crític, finalment, és una anècdota simpàtica, perquè no estigueu tan serios. El sisè any, sense accidents, no sé com carai va negociar el de compres, però a Santa Barbeta hi ha un restaurant de peix i marisc molt bo. I bueno, vam anar tots a sopar allà, tota la plantilla vam anar a sopar allà. No? I no sé com va negociar, que ens va fer un sopar brutal, o sigui, com diu el de la tele. No? És una cosa extraordinària, una mariscada allà, no sé què. I al final del sopar va venir el sector crític i va dir, senyor Duran, esta vez sí. Sí que amb una mariscada s'arregla, jo dono pista als jefes que amb una mariscada et portes al teu terreny a qui sigui. Això és absoluta i rigorosament cert, cert. Jo he cregut molt amb quan acabi us ho diré. Després, bueno, ja que he intentat fer sentir orgullós a la gent, no? Vull dir, jolín, t'imagines el que és? Un dels objectius meus era, quan em van donar el primer l'ANTE, deia que
Em creuré que anem endavant el dia que no parlem més de PRL, de prevenció de riscos laborals. Parlem de prevenció de riscos, no? Una cuina 5 vegades més perillosa que qualsevol fàbrica del món, eh? Que la mitjana de fàbriques del món, perdó. Vull dir, clar, llavors la gent d'això en parla a casa. O sigui, la gent, quan està, els que tenen un jardinet, porten ulleres quan tallen la gespa, els de Santa Perpètua, no? O les tallaven quan jo hi era, no? O això és el que m'explicaven, no? Vull dir que al final et sents orgullós, vull dir, sí. Explicar-li al teu fill que el teu pare li han donat el quart any, vam establir un sistema de... Ja us explicaré que m'ho he saltat abans. Un sistema, quan us deia que no hi ha que ser massa ambiciós, el primer any, el corporate famós, que com veieu en què hi ha el mar de bé, em va imposar objectiu un any sense accidents. I jo vaig dir que una xorrada. Jo tinc un accident cada 2-3 setmanes. És absurd. No el complirem mai. I la gent, en vez d'estar motivada, estarà desmotivada. Perquè veiem que era un impossible, no? Era impossible. Bueno, llavors, ja una de les anècdotes maques de la vida professional és que, bueno, llavors vaig anar per allà, vaig preguntar a 2 o 3 persones, entre elles un d'aquell que deia que era un sindicalista de pro, del Partit Comunista, etc., un tio, però que era maquíssim com a persona. Vull dir, no té res una cosa a l'altra, perdó, és un mal comentari. Però vull dir que ens hi enteníem molt bé, diguem-ne. El que volia dir és que des de 2 posicions diferents, el director i ell, perdó, tinc amics comunistes, no passa res. Doncs, i no voto el PP, eh? Doncs sempre fos la pota una vegada, una conferència. Vaig anar amb ell i vaig preguntar, escolta, aquí quan teníeu alguna cosa a celebrar, què fèieu? I ho decíem, xocolatades. Vale. Si llegamos a un mes, pago una xocolatada. I vam arribar al mes i vam pagar la xocolatada. Vull dir, em ve bé fer-ho ara. Ho faig al final sempre, però m'ha vingut bé ara. Una de les anècdotes que a mi em posa la pell de gallina més és que al cap de 15 anys, quan la mútua universal, en aquell moment que teníem de mútua, que no ens van entusiasmar, o sigui dit, ens va regalar un dinar amb motiu del 5è aniversari, però només un dinar només per l'equip de direcció, bueno, perdó, pel director, el prevencionista i el que dèiem en aquella època, el comitè sobre higiene, no? Estàvem a aquell dinar 15 anys després de la xocolatada i el Toso, que es diu Toso, el llibre Frutos, em diu, senyor Durán, ¿se acuerda de cuando nos pagó una chocolatada? Hòstia, és que a mi... Jo m'emociono quan parlo d'això. M'emociono perquè penses... Hi ha gent maca pel món perquè val la pena treballar, eh? Hi ha gent molt maca perquè val la pena treballar. Vull dir que jo crec que sempre en la política de gestos, no? Crec que sempre en la política de gestos. Quan vam fer la presentació del llibre, la periodista era la meva filla, Laura Durán. I, bueno, no em va voler explicar quines preguntes em faria i tal, i jo estava acollonit totalment. I una de les coses que va explicar, bueno, tot va anar bé, i després va explicar, diu, al llegir el llibre he entès perquè a casa de quan en quan hi havia xocolata que portava a la fàbrica el meu pare. Diu, jo mai vaig entendre què cony fa un director de fàbrica portant xocolata a la gent, no? Bueno, pues, quan arribàvem a un objectiu que no era oficial, o no sé què, o batíem un rècord de ventes i tal, jo he tornat de Lyon amb cotxe a les 12 de la nit, que en aquella època fèiem l'hostiesa amb cotxe, ara ja no, i sabia que a la 1 de la matinada es complia no sé què, i passava el torn de nit, que pobres sempre tenen el complex d'estar abandonats de la mà de Déu, i portava una caixa de bons per cada un. I la gent això t'ho agraeix enormement. O sigui, sé que no pots caure en el paternalisme, ojo, no pots caure en el paternalisme, però els gestos normalment són apreciats. No per tothom, eh? Els que llegiu el llibre veureu que tot el que allí és cert està novel·lat, però hi ha algunes coses que no em van passar a mi, perquè van passar a companys que em va semblar útil de posar-ho, no? I una de les coses que va fer un company meu va ser, el primer any sense accidents, enviar un pastís d'aniversari amb una espelma a casa de cada empleat. Jo vaig pensar que es prendria pitorreo allà, a Pitorreo de Sant Apeto, i no vaig fer-ho. Vull dir, o sigui, has de mesurar els gestos, no? També. I no vaig decidir no fer-ho. Però ho vaig posar al llibre perquè, igual, vull dir, una de les coses que jo vaig fer per resoldre tot això, i que també us recomano, és apoyar-vos en la gent que ha patit el mateix problema. O sigui, jo no m'haurien sortit, segurament, sense la fàbrica de la Safa de Sant Julià de Ramis. Fàbrica de Raps Sant Julià de Ramis, quan ja va haver-hi aquella crisi tan brutal, dels 4 accidents,
el director va parlar amb el director de fàbrica Sant Julià, diu, escolta, ens pots donar un cop de mà? Diu, nosaltres estàvem així fa 15 anys, com vosaltres. I aquells van arribar al milió d'hores sense accidents. Milió d'hores sense accidents. Una fàbrica petita. La fàbrica de Blanes també havia arribat diverses vegades a milió d'hores, però una fàbrica de milers de persones on és més fàcil arribar a grans objectius que no en fàbriques petites, que vull dir que un accident ja destrossa l'índex de tot l'any. No? Però hi vaig tenir la sort de conèixer en Martí, que era un mega vocacional de recursos de la prevenció de riscos, i era un home que anava els dissabtes a fer fotos d'anomalies i que les revelava i tal, i feia panels i tal, i en allà hi havia aquesta política de reconeixement. Jo vaig tenir que limitar-la, no? Vaig tenir que limitar-la. Vull dir, ell em deia, per exemple, nosaltres cada X mesos fem un challenge de seguretat i premiem la millor idea. I el premi, que eren premis sempre modestos, no?, el dona el director al seu despatx i es fa una foto. Diu, pensa que al menjador de casa els treballadors tenen aquesta foto. Bueno, i vaig dir, o sigui, ningú penjarà una foto meva al menjador, si ho tinc claríssim. Vull dir, això ho tinc molt clar. Per què? Perquè una cosa és Sant Julià de Ramis, o sigui, tenia 3.000 habitants, i una altra cosa Barcelona. Vull dir, no té res que veure, no? O sigui, la cultura, etcètera, etcètera, és molt diferent, no? Però bueno, és bo trobar algú que t'ajudi, algú que hagi tingut la mateixa experiència o similar i on puguis veure l'experiència més. Això és un tema interessant que abans m'he descuidat. Bé, i el que és important és no culpabilitzar els fracassos. Un accident, el fracàs d'un canvi és un fracàs col·lectiu. A pesar que hi hagi el sector crític o que el vulgui botejar, no són ells culpables, és un fracàs col·lectiu, no? I així jo l'he interpretat tota la meva vida. Les coses, us volia comentar, que no és una utopia, els aerocidents, No és una utopia. I vam arribar durant més d'un milió d'hores a Santa Perpètua. Va aconseguir batre, va ser més de 9 anys, i vam franquejar el que es considera que és el top d'una fàbrica, que és aquest milió d'hores, no? Que per nosaltres era un índex de freqüència, sembla que d'1, sí, d'índex de freqüència d'1, no? Hi ha empreses que van més allà, Dow, DuPont, etc., baixen d'aquests scores, però avui en dia la química a Espanya està al voltant de 8, més o menys, amb un repunt des de que la crisi s'ha deixat d'apretar tant. No? És curiós, però ja tot el tema psicosocial és molt important també amb el tema de sintonalitat, per com la gent té l'actitud de la gent davant d'aquests canvis, no? Vull dir que zero accidents és una utopia i un canvi bo no és una utopia. No és una utopia, vull dir, es pot fer. Us voldria dir quatre coses abans d'acabar. Hem d'anar ràpid. Vull dir, a mi el que més m'ha costat és anar ràpid. No? Vull dir, els canvis són molt ràpids i s'han d'adaptar a el que és bé. La vida és el que és i ens porta on es porta. I s'han d'adaptar i hem de col·laborar i ens hem de formar vull dir, per tots aquests canvis. És important estar preparat per aquests canvis. Hi ha una anècdota personal també que m'agrada explicar. Sóc un fan de l'Àlex Obriacelma, del seu llibre La Buena Suerte. No? Em sembla una teoria boníssima. No? Vull dir, ell diu, no sé si està científicament demostrat, que tots els que els hi toca el cuponazo perden els 6 milions d'euros en 7 anys. Vull dir, nosaltres vam viure una persona a la fàbrica que li va tocar els 6 milions d'euros, la persona d'origen més humil, etc., una persona que havia començat a treballar els 8 anys al camp, etc., estaven tots contentíssims. I la veritat és que, menys mal que l'entorn, la seva dona, el va saber centrar perquè corria aquest risc, també corria aquest risc de no saber administrar aquesta sort que tu no t'has buscat, que tu no estàs preparat per ella. No? Hi ha una anècdota personal que quan als 32 anys em van nomenar director de fàbrica, doncs podem imaginar que per mi era un canvi brutal. Jo era cap de laboratori i tenia molt poques persones al meu càrrec. No? I vaig necessitar temps, vaig necessitar moltes hores de feina, no? Moltes hores de feina. Per fer-ho, no? I un dia determinat passa allò que passa, no? La meva dona diu, escolta, Joan, no pot ser, Joan Vicenç, no pot ser, estàs mai a casa, arribes aquí a les 8 de la nit, 7 pols, etcètera, tenim 3 fills, una discussió, una conversa de lo més clàssic, no? Jo reacciono com a home, no? A la defensiva, no? Dic, escolta, jo no he demanat ser director de fàbrica, A mi m'ho van ofert i què vols que digui? Mai havia anat a l'amo de l'empresa i digui jo quiero ser director de fàbrica, Mai ho he fet, això. A mi, dones, que se'm queda mirant, que llesta sou, i diu, ah, vale. O sigui, així, allò de... El màster aquell en planificació i direcció d'empreses,
els 2 anys d'estudis de direcció de producció. Això. O sigui, ho vas fer com podries haver fet fotografia o corte i confecció, no? Si ho vas fer perquè sí. Bueno, tenia tota l'hora del món, com sempre, no? Jo vaig dir que no, que dedicaria menys hores, no vaig fer-ho, però bueno. Jo estava preparat per aquell canvi. Estava preparat per aquell canvi, val? O sigui, la bona sort, a mi m'ha arribat la sort, però la bona. Si jo m'haguessin donat la direcció d'una fàbrica, coneixent només posar 4 gotetes d'aquí, 4 d'allà, ara es torna de color vermell, es torna de color verd, i apunto el resultat, jo hauria fracassat. Jo vaig, gràcies a Déu, amb un bon equip, molt jove també, ja sempre tinc la sort de comptar amb gent jove, un bon equip molt jove també, li vam donar la volta a aquella fàbrica, era una fàbrica que tenia l'empresa una mica com una més a més, i va acabar convertint-se en el negoci principal d'aquell grup, no? I 5 anys després em venien a buscar per anar a tot això que us he explicat. Jo m'havia preparat per aquesta bona sort. I això és un missatge que us donava, vull dir, prepareu-se per la bona sort. Si voleu, teniu idea alguna cosa, teniu al cap, prepareu-se, perquè és molt important. Us he dit que pel canvi és importantíssim l'actitud. I l'actitud es pot canviar. Es pot canviar. Suposo, i es pot canviar l'actitud col·lectiva. Suposo que hi ha més d'un culer a la sala. Havíeu vist en els últims 50 anys aplaudir el Barça quan perdia? Mai a la vida. Mai a la vida. Mai a la vida. El primer partit perdut, ja estàvem en crisi, ja era el desastre, havia canviat l'entrenador, tothom xiulant, el Koeman era un inútil el primer any, no servia per res, era un armari, vull dir, és una afició negativa, com a col·lectiu. Hòstia, el dia del PSG. Però el més important, el dia del PSG s'ho van creure i van dir, som-hi, hem d'apretar, hem de tenir una actitud positiva col·lectiva. Però és que el que té mèrit és que la van mantenir quan la Juventus, no? I són 100.000 persones i no s'havien posat d'acord i no havien fet cap concert del Víctor Kluivert, Vull dir, és possible. Si el col·lectiu vol mantenir una actitud positiva davant d'un canvi, és solament positiva. Us diré una cosa sobre la motivació. Perdó. Us he posat aquí el que jo veig com a positiu dels canvis que aneu a emprendre. Algunes coses que veig positives dels canvis que vam emprendre. Ara, vull dir, si és el sector gris, diré, i los negativos? Digo, los negativos no me da la gana de ponerlos, hombre. És a dir, fuera, ja els sabeu, els negativos, colín, ja no cal que us els expliqui. Potser els positius no els teniu al cap, però els negatius sí. Penso que col·lectivament és una possibilitat interessant d'evolució, Dóna més responsabilització el fet de no tenir una estructura jeràrquica amb jefe al costat, amb el despatx del costat, etc. Més gran. Els vostres caps han de tenir més confiança en l'organització de treball amb vosaltres. Dóna més iniciativa. En fi, ho teniu aquí. No tinc el costum de no llegir el que està posat a l'avisar perquè tots sabeu llegir. Jo penso que tot això pot arribar a crear una dinàmica col·lectiva molt interessant. Molt interessant. I espero d'aquí un any parlar-ho amb tu, aviam com ha anat, però pot ser molt interessant. Sigueu positius, les coses arriben com arriben i val la pena ser positius perquè, ja dic, no dic optimistes, ser positius perquè hem d'estar al barco i hem de seguir remant i hem de seguir tirant endavant. Sobretot totes les persones que teniu gent al vostre càrrec, no? Vull dir, tots que teniu gent al vostre càrrec, és important que us vegin amb ganes de tirar endavant, encara que algun dia s'heu de mossar la llengua o s'heu de posar bona cara quan no en teniu cap ganes. Vull dir, però penso que tot això que veuen aquí, no vull fer un anàlisi exhaustiu perquè a més m'estic gelant el temps, sembla que ja, sí, queden 2 minutets. Doncs penso que tot això és important. Perdó. Motivació o reconeixement? He parlat poc de motivació. Bueno, a risc que el Francesc, que Francí m'assassini ara mateix, jo no hi crec massa amb la motivació amb els que esteu aquí sentats. Vull dir, t'ha tocat, sempre la que està davant, Vull dir, és la que està davant. No és mania, és la que està davant. Normalment pregunto el nom, avui no he tingut temps. Tu necessites cada dematí que vingui el teu jefe i digui avui faràs el millor dia de la teva vida. Ets boníssima, ets la millor. Tu necessites cada matí que vingui el teu jefe a dir-te això? Home, no fotem. Pel que no tinc el detall persona per persona dels que esteu aquí,
però la majoria de vosaltres sou persones amb estudis, sou persones que esteu fent una carrera a l'administració pública, molts teniu personal al vostre càrrec, per favor, arribeu cada matí, com deia un jefe meu, dutxats i motivats. Home, vosaltres us demaníeu motivats cada dia. No heu d'esperar que el vostre jefe us motiva. Ara, com he dit abans, demaneu-li al vostre cap que no us desmotivi. Teniu tot el dret. Si vosaltres arribeu motivats, arribeu amb ganes, arribeu amb bona actitud a la feina cada dia i tireu endavant, teniu tot el sant dret, ho sento pels jefes grossos, sí, un dia vaig fer-ho una hora que el jefe estava al costat i mirava amb una mala cara, i dic, hòstia, aquests aquí no cobres. Teniu tot el dret a demanar als vostres caps que no us desmotivin, que si no veure amb la idea de la vostra vida, si no tenen temps aquell dia, que te la dediqui un altre dia, que t'escolti, que si veu una mica fotut, no et motivi, t'animi, no? Se t'ha tocat. Doncs és així. Jo és així com ho veig. O sigui, jo penso una persona que està cobrant 800 euros al mes treballant 12 hores, necessita que la motivis. I tant que necessita que la motivis. Cada dia necessita que la motivis. Entens? Però les persones que hem pogut fer una carrera, que hem pogut desenvolupar unes habilitats, que hem pogut fer coses interessants o no, hem d'arribar motivats. És a dir, motivats a la feina. Ara, això sí, eh? I us explico un dels exemples més bèsties de desmotivació que he viscut a la meva vida. Quan vam fer 60, perquè penseu que no tot ha sigut un camí de roses, eh? Vull dir, perquè no vull crear unes falses expectatives d'optimisme. Quan vam fer 50 anys aquí, a Santa Perpètua, vaig fer una carta, firma, bolígrafo blau, no un mail, no, una carta, al president de la companyia i el que era el meu jefe, el supervisor, que era el director industrial, un altre politècnic. Ho sento si hi ha algun politècnic a la sala, eh? Però un altre politècnic. Una carta, el més maca que vaig poder. Havíem sortit d'una reestructuració, la gent s'havia comportat meravellosament bé, no havia hagut una hora de vaga, etcètera, etcètera. Vull dir, havíem fet una tasca molt important i l'equip seguia tirant endavant. I li vaig dir, vaig enviar una carta i dient, escolta, l'ànim de la gent no és el que era fa 2 anys, vull dir, perquè, bueno, hi ha coses que toquen, no? A pesar que s'ha fet tot correctament, que hi ha tots els diners que va caldre per resoldre les coses, etcètera, però, bueno, és un impacte molt, molt bèstia per una fàbrica, no? I llavors, una carta molt motivada, molt raonada, molt no sé què, voldria fer un acte, un dinar, amb tota la plantilla, que per mi serà, bueno, una celebració del 50 aniversari de l'empresa, punt, i que penso que serà molt útil per animar la tropa, no? I per tornar a recuperar una mica aquell tarannà que havia hagut a les èpoques on anàvem a buscar els no accidents i tot això. Resposta d'aquest senyor, per dir-li d'alguna forma. Un mail que deia, no esperis ni un sol euro per aquest aconteixement. No esperis ni un sol euro fora de pressupost per aquest aconteixement. Això és un motivador, tu. Això és un motivador. Man de huevos, perdó. Bueno, després de la desmobilització de 10 minuts, vaig cridar tot el meu equip, el cap de producció, tot l'equip de direcció, vaig dir, anem a fer la festa. No demanarem un duro i serà una festa collonuda. Ara, posem-se les piles a veure com ho fem. Bueno, el de compres va trucar a proveedors, va dir, escolta, anem a fer aquest evento. Bueno, total, Fagor ens va arreglar una vitroceràmica, els de l'EQE ens van arreglar, jo què sé, una muntanya de motllos per repartir. Vull dir, tothom se'n va anar amb un regal, alguns proveedors van financiar el tema, vam fer una cosa modesta, vam anar a Codorniu, 3 euros l'entrada, i després vam fer un dinar allà al costat. La gent va venir amb unes ganes boges, 3 o 4 persones van portar guitarres, i hi ha molta gent del sud, com és normal, a totes les fàbriques. Va ser un acte preciós. Jo vaig, després del mail, vaig trucar al president, que havia sigut jefe meu, i li vaig dir, Olivier, ha passat això. No sé si estàs al corrent. Diu, sí, estic al corrent. Dic, molt bé. Dic, no vull ningú francès amb aquesta celebració. O sigui, no podeu venir 7 francesos a 700 euros el bitllet que veiem en aquella època, gastar-se quasi 5.000 euros en bitllets d'avió quan no es podia gastar ni un duro. O sigui, que vingui el meu jefe, perquè no tinc més remei que tragar-me'l, però no vull ningú més. I ho sento molt perquè aprecio enormement a l'Olivier. Aprecio enormement. És una persona que ha sigut fonamental per la meva vida professional. Però no podia ser. No era coherent.
Bueno, vam convidar inclús els amos, d'antics amos de l'empresa. Va ser una festa maquíssima. Senzilla, senzilla, però maquíssima. El personatge en qüestió em truca a la víspera del dinar. I em diu, Joan, cal que vingui al dinar realment? Dic, per què? Diu, és que tinc 120 mails per llegir. Llegeix-los, sisplau, llegeix-los. No vinguis, no? No vinguis. Perquè no sé quina hauria, cara li hauria posat, si bé, no? Bueno, un personatge com aquest no pot tenir capacitat, no pot tenir gent al seu càrrec com una organització. De fet, curiosament, la persona aquesta va durar 2 anys, és la mitjana, és el mateix del principi, que deia que no sabia com abordar-lo. Aquesta anècdota és posterior a la primera, no? Aquesta persona, als 2 anys, va deixar el seu càrrec i el van posar en un càrrec on estava sol. Vull dir, perquè no podia ser, no podia ser. Vull dir, que et destrossa la plantilla, no? Per tant, motiveu-se sols, però demaneu que no us desmotivin, eh? Aviam, per acabar. Ara ja acabo. Bueno, si algú vol el llibre, aquesta és la meva web i allí està el meu mail per on hi ha la història molt més detallada. Quanta gent hi ha de prevenció de riscos a la sala? Que aixequi la mà. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno, escolta, per què esteu sempre tan seriots dels de prevenció de riscos? Allà somriu, allà he vist un que somreia molt, eh? Bueno, quan em van donar el primer Atlante, intentant posar una mica d'humor, perquè Foment de Treball, aquell saló, és brutal, és impressionant, surts allí acollonit, no? Vull dir, a la sala, les banderes i tot això. Se'm va ocórrer una cosa que sóc molt sincer i dic, és veritat que quan dono conferències a pensionistes tenim tendència a estar molt serios tots. I jo em pregunto per què, ja ho sé per què, ja ho sé per què. Però perquè evidentment no us donen les inversions que voleu, no us donen la gent que voleu, no us fan el cas que voleu, l'empresa té prioritat a tot menys a la seguretat, etc. Però vosaltres us heu plantejat, ho sento pel metge present a la sala, ho sento pel comentari del metge, no? Jo m'arrisco a les intervencions. Vosaltres heu pensat que té una feina que va per davant de la del metge? O sigui, el metge ens cura. Vosaltres eviteu malalties. Gràcies a vosaltres no hi ha accidents, hi ha menys accidents. O sigui, treballeu per les persones, que és el que a mi m'agrada tota la meva vida. Vull dir, és preciós, vull dir, tenir una feina així, no? Pues, bueno, no us demanaré, el dia us demanaré una cosa. Sapigueu que és una tasca que jo respecto moltíssim, que m'agrada i que, a més, ara em permet, diguem-ne, seguir en actiu encara, perquè el problema que tenia més Ushut era que, bueno, amb una feina tan intensa en treball com la que he viscut, passar el gos era molt bèstia, no? Vull dir, si de tenir una feina operacional fins a l'últim dia de la meva vida, el dia següent passar el gos era molt fort, sobretot perquè no tinc gos. Això és... Llavors, ara m'haig de comprar un gos, jo, hòstia, als 65 anys. Vull dir. Pues vosaltres, sobretot, em permeteu seguir en actiu i explicar la meva experiència, especialment, vull dir, quan ho faig només per pensionistes, té una altra orientació que no. La d'avui, que estava més orientada a conveure-se'ls pel canvi. Ja he acabat, sembla que he fet just l'hora, sí, més o menys. Aviam, quina hora? Sí, m'he passat una miqueta. Jo només us demano una cosa abans d'acabar. És somrieu. Quan sortiu d'aquesta sala, sisplau, somrieu. I quan arribeu a casa cada dia, somrieu. La vostra parella estarà la mar de contenta. No arribeu a casa cabrejats perquè aquella inversió que s'ha de fer per nassos i no us fan ni punyadero cas, no us la donen. Us la donaran. Algun dia us la donaran. Us la donaran. Somrieu. Sigueu feliços. No diré ser feliç no m'agrada, però somriu. Vull dir, va bé per l'estat d'ànim. I sobretot, penseu això. Vull dir, esteu en una feina que, vull dir, en allà hem estat 9 anys sense accidents. 9 anys, si els dies en baixa, per ser precís. Vull dir, què més feliç hauria de ser el prevencionista d'estar en una situació així, no? Però, tinc una tasca molt maco, us admiro i gràcies.